Onada Edicions ha publicat aquest llibre, La cuina de la gent del mar, Els ranxos de la barca, que en realitat és el guanyador del segon Premi Literari Ciutat de Benicarló en la modalitat de gastronomia. L'ha escrit un vinarosenc, Juanjo Roda, cuiner. Bé, més a més que ens fa un recorregut per tot el que és l'antropologia de la gent de la mar, també ens dona unes receptes meravelloses, incloent postres que la veritat és que no us podeu perdre.